El disc llibre aquest d'avançadores, l'objectiu és recaptar fons per poder ajudar en els projectes en defensa dels drets de les dones, val? Dels països del tercer món, doncs que els drets de les dones estan bastant desafavorits. Aquest disc es diu Avançadores perquè explica 12 històries de 12 dones de països diferents que han patit una situació difícil i que elles han aconseguit superar-la i lluitar i defensar els drets de les dones dels seus països i dels seus pobles. Val? Llavors hi ha aquestes 12 històries que s'explica i han col·laborat periodistes reconegudes com la Julia Otero, la Carme Chaparro, la Carmen Sarmiento, la Rosa Montero, que tenen aquí diferents escrits, val? sobre els drets de la lluita dels drets de les dones. Val? I llavors hi ha aquí, doncs mira, unes 12 cançons que han fet diferents cantants també reconegudes, com l'Ana Belén, la Maria Dolores Pradera, l'Estrella Morente i diferents, val? Sota la direcció una mica de la Sole Jiménez, que és la que s'han cuidat de fer la direcció artística del disc. Val? Llavors, l'objectiu d'això, de difondre aquest projecte, és per això, per poder aconseguir recursos per seguir treballant i lluitant pels drets de les dones als països del tercer món. Hi ha il·lustracions de diferents també d'il·lustradors, és un llibre molt bonic, que hi ha doncs, diferents textos, les històries, diferents il·lustracions, val? I bueno, hi ha les històries i les cançons. I ara, com que amb la crisi tota la cooperació baixa molt, tant la cooperació institucional com la cooperació a vegades doncs, de la gent que pot aportar menys coses, doncs s'han d'anar fent campanyes i nous projectes que ajudin a seguir recaptant per poder ajudar a les persones doncs, més afavorides del planeta. No? I aquest doncs, és un projecte que segurament que tindrà molta difusió. Mediaset ajuda a tota la difusió i la publicitat de tot això i vull dir que suposo que serà una campanya important i que ajudarà a recaptar bastants de fons. Està disponible a totes les botigues d'Oxfam Intermón, a altres botigues també de Comerç Just i es podrà trobar, suposo que en grans superfícies també, no sé exactament quines, però es podrà trobar perquè es farà una distribució bastant gran d'aquest projecte. El preu són 19,90, que està molt bé, no?, per tenir un disc i un CD de cançons de gent coneguda, està molt bé. Golondrina me la vuelvan, se hunde volando en el cielo y no baja hasta mi estera, en el alero hace el nido y mis manos no la peinan, yo no quiero que a mi niño